Mig milió de catalans i catalanes resideixen fora de Catalunya. Ara, el govern impulsa el web Catalunya a l'exterior, un espai per atendre les necessitats i respondre als dubtes dels catalans i catalanes que resideixen a l'exterior o que hi volen anar a viure. El portal ofereix recursos i informació per a tots els moments relacionats amb el fet de viure a l'exterior. Suport i informació abans de marxar a l'estranger, per exemple, sobre el registre de catalans i catalanes residents a l'exterior i el sistema d'identitat digital IDCAT. Serveis per als residents a l'exterior, com ara les estades a Catalunya, per a famílies o infants i joves, l'assessorament per votar i la possibilitat de contactar amb les comunitats catalanes a l'exterior. Recursos i assistència per a la ciutadania que viu a l'exterior i vol tornar a Catalunya en el marc del Pla de Retorn, amb assessorament sobre habitatge, educació, integració laboral i salut. El web Catalunya a l'exterior proporciona a la ciutadania totes les eines de suport per viure a l'estranger i per mantenir els vincles amb Catalunya i amb la comunitat catalana a l'exterior. Aquest espai únic serveix per connectar els catalans i catalanes d'arreu del món amb l'administració i amb el govern de Catalunya.